Fa un any es va estrenar la ruta Pirinexus, que ha impulsat el Consorci de les Vies Verdes de Girona amb dues institucions de la Catalunya Nord. Són 353 quilòmetres que permeten saber més coses de 50 poblacions. La proposta ha estat finalista en els Premis Millor Ruta Pedalable Europea del 2014 en la fira que s'ha fet a Amsterdam. Es pot sortir des de qualsevol punt i es pot escollir un traçat o encarregar una empresa de serveis que ho faci. Pirinexus és una ruta circular per a ciclistes que uneix les comarques gironines amb la Catalunya Nord. Són 353 quilòmetres i permet arribar fins a 53 poblacions de 8 comarques diferents. Hi ha 3 tipus de traçats. D'una banda té gairebé 130 quilòmetres de vies verdes. Les vies verdes són trams que són exclusivament per senderistes i cicloturistes. Després es combina amb xarxa ciclable local, amb senders locals, compartit amb vehicles però trams de molt baixa intensitat de trànsit, i en els moments de creuar els Pirineus utilitzem carreteres també de no gaire trànsit. Aquesta ruta permet fer alguna de les etapes d'aquests més de 300 quilòmetres en funció de les capacitats físiques. És per això que el perfil de l'usuari és molt variat. Hi ha de totes les edats, a partir dels 30 anys fins a 60, 70 i gent fins i tot més gran. I normalment són els països amb més tradició, són els països nòrdics d'Europa, però progressivament s'està incorporant tots els altres països com França, Itàlia, els mateixos catalans o els espanyols, portuguesos, o sigui que cada vegada s'està popularitzant més. Aquesta és la ruta senyalitzada més llarga del sud d'Europa. Més de 700 senyals que unifiquen els 3 tipus de xarxes. Sion Vidron, TV3, Sant Martí d'Empúries.